Mi nombre es Cristóbal Colón y he descubierto este continente. Hem vingut des del poblat fins aquí per veure aquest idiota. Calla, insensat. Sembla un conqueridor dialogant. Segur que ens ofereix miralls o bolis de colors. A partir d'ara, sereis súbditos del gran reino de España. Com dius? Súbdits de què? Administraré vuestro oro y, bueno, os daré una parte, pues, para vuestras cosas. Ho sento, però refusem l'oferta. Volem ser independents. No, hombre, no! Que la divisió nos empobrece! Mejor unidos! No us posareu d'acord. Crec que hem de trobar una tercera via per unir els vostres projectes. Acceptem si milloreu la vostra oferta de miralls i bolis de colors. Però què dius, Taló, si encara no han fet cap oferta? Miri, sap què? Que decideixin els indis, ho consultarem amb ells. Bueno, ya empezamos. A ver, tú, no puedes decidir sobre algo que afecta a todos los españoles. Debemos votar todos. Sí, home, no, ya drets, som una nació, nosaltres. Ya empezamos con el nacionalismo. ¿Qué? Como Hitler, ¿eh? Ah, no, que todavía no ha nacido, no. Escolti'm, em nego taxativament a ser súbdit d'Espanya. Taxativament. Per això faré una consulta amb la resta d'indis d'aquí 2 anys. Que t'ho creus? Farem la consulta ara mateix. I de passada acabarem amb aquell model social injust que tu i els teus heu defensat sempre. A ver, piensen que pueden quedar fuera de la Unión Europea, ¿eh? O sea, mierda, no, que tampoc existe. Vinc en representació de la majoria silenciosa d'indis que volem continuar sent espanyols. Però què dius, Xata, continuar sent espanyols, si només fa 2 minuts que som espanyol? Els 2 minuts de major pau i progrés econòmic de la història dels indis. No diguis bajanades i torna allà. Ja estaves amb els porcs. No, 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 senyor. Ja estàs. ¿Hacemos? Nada, nada, nada. No tenemos ninguna prisa. ¡Suelten!